Bona vesprada a totes i a tots. Jo soc Fermí Font, el president de l'Associació Cultural Socarraig. Avui, en el marc del lliurament del Guardó Socarrat Major 2016, tenim una activitat, com és habitual, que s'anomena Socarrat Major, però avui tenim una circumstància especial i és que comptem així amb el Socarrat Major 2016 Vicent Pasqual Granell, que ha tingut el detall de vindre a assistir a esta taula redona i vull agrair la seva presència. Tenim així una taula en diverses zones especialitzades en diversos vessants de la problemàtica del valencià a l'escola. Tenim a Vicent Moreno, tenim l'Escola Valenciana, tenim a Elsa Vilalta, Isabel Ríos, Juan Luis Martín, Manel Pitarch, que és el moderador, que s'ocuparà de presentar-los, de dir cadascú qui és, i no vull entrar més en detalls en això. Simplement vull dir 4 paraules de salutació, comentar que entre les activitats que organitzem Socarraig, aquestes són pràcticament les primeres de l'any, però aquest any que encetem estarà ple d'activitats com és habitual, i voldria remarcar, i crec que ve molt bé per al tema que parlem avui en aquesta taula redona, que l'Associació Cultural Socarraig, juntament amb Normalització Lingüística, anem a sumar-nos al projecte d'Escola Valenciana de voluntariat lingüístic. Anem a encetar un nou projecte, una nova activitat. Ens pareix molt important aquest projecte. Felicite Escola Valenciana per aquesta idea, per aquesta proposta, que consisteix simplement en posar en contacte 2 persones, una que parla valencià i una altra que l'entenga però que no el parla mai perquè té vergonya, per diverses circumstàncies que se donen. La persona que parla valencià no és necessari que tingui un valencià normalitzat, sinó un valencià normal i corrent. Se tracta d'usar la paraula, el valencià, que és el fonamental, per a que la nostra llengua estiga viva i estiga ahí. Aquesta és una de les activitats que tenim importants aquest any, tenim les de sempre, algunes diguem bandera de l'associació, com aquesta, diverses conferències i diverses activitats. I bé, jo ja només voldria donar les gràcies a les regidories d'Educació que ens han cedit aquest espai, a la regidoria de Normalització Lingüística, que sempre col·labora amb nosaltres, i convidar-vos a qui vulgui participar en aquest projecte de voluntariat lingüístic. Ahir ja tenim unes fulles per a inscriure la gent que vulgui, i a partir d'ahir muntarem tot aquest projecte, tota aquesta iniciativa. Res més, simplement donar les gràcies als participants, Manel, el nostre membre de la Junta i moderador en aquest cas, i estic segur que la taula serà de l'interès de tots vostès. Moltes gràcies. Bona vesprada a tots, espero que s'escolti bé, que no estem utilitzant micròfon. Com poden veure, vist la trajectòria curricular dels tertulians de la taula, hi havia que anar fent una presentació i comprimint-la, si no esgotàvem el temps i no parlàvem d'altra cosa. De la qual cosa ho farem breu, i després la idea és que pugui tot el públic adreçar-los els dubtes o comentaris, suggeriments que consideren oportú, i al final farem aquesta miqueta tertúlia que sempre és interessant. Tenim a la taula, des de l'altre extrem, a Vicent Moreno i Baixauli, que és llicenciat en Geografia i Història, però a ell li agrada recalcar que mestre. És mestre des de fa més de 30 anys, el 5è i actual president de la Federació Escola Valenciana des del 2010. Sabeu que fa poc va ser reelegit, el mes de desembre, i ha impartit en la seva trajectòria molts cursos i seminaris de formació de professorat sobre l'ús vehicular de llengües. També va estar assessor al Servei d'Ensenyaments en Valencià de la Conselleria d'Educació
i en l'època que ell va agafar la presidència de l'Escola Valenciana, miren com estava el panorama, que ell va declarar que calia tornar a lluitar com si estiguérem en l'època franquista. Escola Valenciana, segons Vicent Moreno, es fa comarca a comarca, i ell, que és un massanasser de l'Horta Sud, això ho ha complit i està allà tot arreu on pot, fent un treball increïble, i és el que ha hagut de lidiar, per dir-ho d'alguna manera, totes les malifetes en què no solament no avançaven les línies en valencià als centres i ara la incorporació dels programes plurilingües, sinó que podien retrocedir segons l'acció del govern anterior. Bé, ell parla de la seva experiència relacionada amb el treball de Vicent Pasqual i el que té d'això de lligar amb l'escola. Tenim també el Sabilalta Fonfria, que és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de València, professora de valencià, llengua i literatura de secundària i batxillerat. També va exercir d'assessora didàctica del Servei d'Ensenyaments en Valencià de la Conselleria. Ha estat professora en nombrosos cursos de capacitació per al professorat i també de cursos per al professorat en els anys d'experimentació del plurilingüisme en centres de secundària per vehicular matèries curriculars en llengua estrangera, allà on s'ensenyava el TIL, o per a les llengües estrangeres el CLIL, Tractament Integrat de Llengües i Continguts. Actualment és cap del Servei d'Educació Plurilingüe de la Conselleria d'Educació. Seguint l'ordre de la taula, Isabel Ríos García, fins fa pocs dies catedràtica del Departament d'Educació de la Universitat Jaume I. La seva tasca docent era professora de didàctica de la llengua i la literatura. Ha publicat molts llibres i articles relacionats amb la seva especialitat, com conferències referides a la llengua, i per veure també la rellevància d'alguna de les seues tasques va ocupar del 2002 al 2011, va ser membre del Consell Valencià de Cultura, una etapa que suposa donaria molt a contar i a comentar. L'any 2010 també va rebre el guardó de la trajectòria individual per part d'Escola Valenciana. Hi ha moltes publicacions que ara ja no temps de referir, però de les primeres la diversitat cultural a l'escola o de les més recents el treball que ella està fent i que mai deixa de fer, referit a la recerca i la formació en didàctica de la llengua. Ha treballat amb gent com Teresa Chamorro, Anna Camps, Marta Milian, Lucy Nussbaum i, arribats al meu costat, Joan Lluís Martínez Bot, és de Vilarral, el coneixeu més, és mestre, també té la titulació de traductor i des de fa uns quants anys és director de l'Escola Concepció Arenal de Vila-real, un centre en què, com saben, més de la meitat d'alumnes durant moltes etapes eren alumnat estranger, vinguts d'altres països. Ell va posar en marxa un programa d'immersió lingüística on incorporava l'anglès, el programa Enriquit, que es deia. També ha participat en molts fòrums de formació, tant com a participant ponent com a format, i jo recordo, per exemple, una taula redona organitzada a la universitat en què ja es tracten aquests temes fa molts anys. Des de la seva experiència tindrem la sort de veure com arriba a les aules tota aquesta temàtica de la llengua en què des de la didàctica teòrica fins a l'acció que cal fer amb els pares, amb les famílies, amb els xiquets a l'aula, té importància en què no es perda el valencià com a llengua vehicular. Bé, dono ja la paraula, perquè si no ens anem quedant sense temps. I Isabel, si vols començar tu. Senyor. Moltes gràcies, Manel. Bona vesprada. Moltes gràcies a l'associació Socarrats, a Manel i al seu president per haver-me invitat a estar així esta vesprada amb tots vosaltres. Per a mi és un honor i sempre una satisfacció per molts motius, i especialment també perquè és Vicent Pasqual, la persona guardonada, amb la qual me lliguen moltes coses i experiències, idees, il·lusions, ganes i alguns coneixements. Manel m'havia demanat que fera unes paraules poques perquè no vull allargar-me, preferís que a partir de lo que jo diga després o del que diguem tots puguem establir un diàleg, un debat o simplement compartir també les idees de les persones que esteu al públic.
però m'havia dit Manel que parlara una mica de com està en aquests moments la investigació, l'ensenyament de les llengües, la investigació pel que fa a l'ús i a l'ensenyament del valencià, i jo immediatament li vaig fer a ell una contraproposta per correu dient-li no puc parlar ja del valencià o de l'ensenyament del valencià, no podem parlar de l'ensenyament del valencià sense parlar de l'ensenyament de les llengües, de totes les llengües que afecten a la vida i al currículum de les xiquetes i els xiquets que estan a les nostres escoles, als nostres centres, en les nostres universitats o allà on estiguen. Verdaderament, qualsevol recerca en llengües avui en dia ho ha de ser, des de la meva perspectiva, dins del marc del multilingüisme, parlant d'aquella perspectiva social on se troben totes les llengües possibles de totes les persones que estan immerses en una societat o en un context, des de la perspectiva de que el subjecte, la persona, no aprèn només una llengua, no pot aprendre només una llengua, en el nostre context encara menys, i en qualsevol context avui en dia pense que seria difícil trobar alguna persona menor de 30 anys que sigui absolutament monolingüe, si bé sí que trobaríem moltes persones que són absolutament monolingües de mentalitat, cosa que no tenim molt de temps per allargar-nos en disquisicions, però sí que voldria diferenciar allò que significa estar obert a l'ús de les llengües i a les perspectives que ens donen el coneixement i l'ús de les llengües que estan al nostre voltant, que hem d'aprendre, que hem de respectar, que hem de conèixer, o almenys que hem de saber que existissin i que per tant en un moment o altre van a interaccionar amb nosaltres, o tindre una mentalitat en la qual m'instal·le en la meua, en una llengua de la qual no me baixe més que en algun moment determinat, per si a cas me trobe molt obligat o per si a cas me trobe, diguem, animat per la publicitat, animat per la moda, animat per aquelles coses del prestigi que me pugui donar conèixer quasi sempre una llengua estrangera com l'anglès. Això per a mi és important que ho definim a l'hora de també saber en què ens hem d'ocupar des de la investigació, en què hem de buscar solucions als problemes que té l'escola i als problemes que té la societat per a l'ús i la utilització de les diverses llengües, sense perdre de vista que en el nostre context la situació que tenim és de minorització de la llengua pròpia i per tant hem de buscar sempre que aquestes recerques i aquestes investigacions intenten donar-nos llum sobre què fer en la situació en la que la nostra llengua no pot anar, la llengua minoritzada, en aquest cas el valencià, no pot anar enrere, sinó que en aquest context pluri ha de no sols no anar enrere, sinó ser el pilar al voltant del qual se construiran els coneixements lingüístics dels nostres parlants. Tot això seria una prèvia, des de la meva perspectiva, a l'hora de plantejar-nos què hem de fer des de la recerca per a aclarir o per a avançar en les necessitats que té la societat de resoldre els problemes que tenim en l'ensenyament de les llengües. Fixeu-vos que avui la OCDE, no sé si ho heu vist, en les notícies que jo he llegit este matí una mica a pressa, una de les que m'he trobat en diversos mitjans, ha sigut que la OCDE recomana a Espanya que tinga més cura, que protegisca més, que incentive més el coneixement i l'ús de les llengües minoritàries. O sigui que no és una dèria de Vila-real, de Castelló, del País Valencià, no és una dèria, és una realitat en la qual estem instaurats i estem immersos i naturalment o fem cas d'allò que és una evidència, que hem de crear una societat, hem de construir una societat plurilingüe cohesionada, però ho hem de fer a partir del valencià. Necessitem molts estudis, perquè verdaderament en el nostre context immediat no tenim tants estudis com ens hauria agradat durant els últims anys per a veure què estava passant en la nostra escola.
què estava passant en els nostres programes, què estava passant, si tenim moltes experiències, si tenim molt d'estudi amagat, moltes vegades que ara necessitem que isque i necessitem que se formalitzen totes aquelles qüestions que l'escola té una experiència riquíssima, abans ho comentàvem en Vicent Pasqual, i que això ara hauria d'aflorir, d'aflorar, hauria de florir, com en la paraula de que isquen endavant totes aquelles semilletes, llavoretes que s'han anat plantant durant 25 anys en la nostra escola. Però necessitem estudis sobre els aprenentatges lingüístics dels nens en contextos de 3 o més llengües en el nostre context, replicar estudis que existeixen en altres països. Necessitem estudis sobre el coneixement de totes les matèries en situació de plurilingüisme. Necessitem estudis sobre les capacitats de comunicació, d'intercomprensió de llengües, d'actituds en la nostra escola, en els nostres ambients. Què coneixem del nostre entorn? No vaig a estendre'm naturalment, només vos vaig a dir que n'hi ha 2 tipus de treballs que s'estan portant a terme en aquests moments en l'àmbit de l'ensenyament de les llengües. Aquells estudis que tenen una visió més didàctica, que pretenen buscar qüestions relatives a la pràctica de com s'està fent i què és el que necessita exactament l'escola, estudis més de didàctica i estudis més bàsics que se dediquen a ampliar l'espectre general de com funcionen els parlants, com funcionen les llengües en diversos contextos, com funcionen les diferents relacions en altres països i com funcionen programes en diferents països, etc. Voldria destacar-vos 2 o 3 persones del nostre entorn que crec que són importants, del nostre entorn molt immediat, inclús de Castelló i de la Universitat Jaume I, en què vos diria que s'està treballant en l'àmbit de l'educació infantil i l'educació primària, en la incorporació de l'anglès i de les altres llengües i les llengües familiars dels infants, i està, diguem, obrint un camí molt interessant en aquest sentit. Anna Marçà, amb mi mateixa, jo només d'assessora ajudant ja major, està fent un treball interessantíssim d'una tesi que s'acaba de publicar que ha parlat sobretot de l'aprenentatge en les aules multilingües, que ens ha demostrat ja que l'aprenentatge en les aules multilingües millora l'adquisició de totes les llengües. Això ja publicat en l'any 2015 en una tesi doctoral d'una persona que es diu Sofia Martín en la Universitat Jaume I, i tenim un gran grup de treballs de Laura Portolés i de Pilar Safón del grup La ELA en la Universitat Jaume I, vinculades també a la unitat d'educació multilingüe, que han fet, i no vos puc enumerar, bastants treballs ja que val la pena que l'escola conega. Per què? Perquè a mi una de les preocupacions que no se me n'anirà mai és com la universitat o com la recerca no hem sabut fer la divulgació suficient per a que arribi des de la pròpia formació inicial també, com no hem incorporat prou la recerca, de manera que està abandonada, diguem, en un calaix, i per una altra banda les pràctiques docents moltes vegades no estan bevent d'aquesta recerca. Me va dir Manel també que parlara un poc de la formació dels mestres. Bé, com que no me vull allargar, diré només que fa en aquest moment molta falta i haurem de posar tot allò que sigui necessari per a que la formació del professorat en l'àmbit de l'ensenyament de les llengües se revitalitzi, i o fem això o no podrem posar en marxa ningú projecte ni d'educació plurilingüe, ni de millora del valencià, ni de la vertebració del país a través de la llengua, ni res de res. Per què? Doncs perquè tenim bastant abandonada la formació del professorat en aquests últims 20 i pico anys. De què s'haurà de formar a la gent? S'haurà de formar a la gent, ens haurem de formar en aspectes lingüístics i en aspectes, és a dir, coneixement de llengües, millor valencià, millor castellà, millor anglès, millor coneixement de les altres llengües o d'altres llengües romàniques, millor posar en marxa tots aquests recursos que la gent personalment puga tindre per a manifestar els coneixements lingüístics que tingui i posar-los en comú uns en altres, utilitzar-los en diferents situacions. I també requisits didàctics, sobretot
aquello que puguem dir, no és la teoria didàctica, és la intervenció didàctica en l'aula, com la estem fent i què és el que podem reflexionar per a fer-la millor. I com que no me vull allargar de veritat, vaig a dir-vos una paraula o dos de la meva relació de treball amb Vicent Pasqual. Si bé la meva relació de treball amb Vicent Pasqual no ha sigut molt directa en molt de temps, sí que des de que començàrem a llegir les coses que escrivia Vicent Pasqual allà als pers 90 i que ens donaven la llum d'allò que havia de ser l'organització de l'escola i què faríem en les llengües o què podríem fer en les llengües en aquest país, Vicent Pasqual, una persona present sempre en els nostres treballs, en les nostres configuracions, en les nostres idees i en la formació dels meus alumnes, de tots aquells alumnes meus que han passat per mi, que no han sigut pocs. Vicent Pasqual és una persona admirable, no fa falta que jo vos ho diga, per això l'associació Socarrats el fa Socarrat de l'any. És una persona que ha de ser reconeguda, que ha fet moltíssim més per l'escola de lo que imaginem, si bé, torne a dir, que el treball que ell ha fet no ha arribat prou a l'escola, no ha arribat prou al dia a dia de les aules. I ara segurament tenim, com abans dia, una tasca de, no sols de reconeixement, sinó de difusió enorme de tot allò que ha fet Vicent Pasqual. Per què no ha pogut ser tan reconegut o tan estesa la seva obra? Segurament perquè no era una persona a la que, malgrat que no l'han tingut tan abandonat com imaginàvem que podien haver-lo tingut en estos anys darrere. L'han deixat treballar un poquet encara, i no ha deixat mai de treballar i d'aportar coses. Però tinc que dir que el respecte per la seva feina de més de 20 anys d'aportacions, més de molts anys a l'escola valenciana, està molt bé. Tinc que dir que és una persona que treballant en grup i treballant en una situació de camaraderia, en una situació de buscar solucions per als problemes que té la societat, els problemes que té l'escola, els problemes que tenen les llengües, una persona absolutament rigorosa, molt al dia, estudiosa de debò, molt sabut i, sobretot, molt democràtic. És a dir, vull dir-vos, i a més això és una apreciació personal i construïda no fa molt de temps per una experiència que hem tingut l'honor de compartir, i que és una persona absolutament democràtica que intenta reconstruir el saber del grup a partir de lo que tothom aporta, donar-li veu a tota la gent, escoltar a tota la gent i construir a partir de tot el que la gent diu. Per tant, només voldria dir per finalitzar que és una persona en la qual, si teniu oportunitat de treballar, no vos ho deixeu escapar. I perquè, a més, treballant amb ell, se té la sort de que se pot arribar a esdevenir una persona amiga. I això me pareix que encara és un valor afegit. Me pare així, i després, si algú vol algun detall que aprofundim, ja tindrem ocasió. Donem la paraula a Vicent Moreno i ens comentes el que vulguis. Bé, donem les gràcies a l'associació Socarrats i saludem així els regidors que han vingut o a la directora territorial de Castelló, que també se l'ha presentat, o sigui que el senyor inspector Vicent, que també el tenim així. Jo em trobo com a casa quan vinc a Castelló, ja us ho he dit moltes vegades, vaig a Castelló o a qualsevol tros, i el que ha dit Manel també és cert, no me molesta fer algun quilòmetre, l'horari canvia, però sí, el fem. He vingut en Vicent perquè ens convoiàrem a nit o este matí quan hem pogut, perquè no sabíem si veníem, però i és veritat el que ha dit Isabel, que quan te poses a xerrar en ell, vas xerrant i estàs aprenent. És que estàs aprenent contínuament de lo que vas xerrant, de qualsevol situació, sobretot de llengua. Què us he de dir? A mi, Manel diu, tu parla de Vicent i la relació en l'escola valenciana, però també hi ha una relació personal, jo el conec a ell, avui hem estat intercanviant coses, però us faig uns cèntims, us vaig a fer una explicació meua, personal, i després d'escola valenciana, però hem de saber que
bueno, pues, jo li tinc un respecte i una admiració com a professional i com a persona, perquè el conec de moltes coses, i ara veureu. Però per a mi és el pare i la mare de tot el procés de normalització lingüística de l'escola. O sigui, després n'hi ha un altre procés, nosaltres tenim diversos documents en l'escola valenciana, però així és que ell, en el seu inici, quan la llei d'ús d'ensenyament en valencià va ser aprovada, i això és un recordatori que ja que he llançat per ahir perquè la gent se'n recorda, que està molt bé que estigui ahí, ens fa falta una altra cosa, una altra llei d'igualtat lingüística, i això també ho recordem al govern actual, perquè nosaltres som, des d'Escola Valenciana som així un poquet sempre punxeta, o sigui, no tenim prou en allò i tornem a preguntar, però hem d'estar ahí. I sempre estem a favor del que se faci a favor del valencià, estem en els del sí al valencià, i el valencià no és un problema, ni l'escola en valencià té cap problema, el problema està en organitzar-ho bé, i això és el que persones com Vicent ens ajuden a fer, ens han ajudat des de sempre, no? Entonces, la llei d'ús que va ser aprovada per cap vot en contra, va ser no per unanimitat, això jo tenim que tindre clar, que n'hi hagué uns vots que se quedaren ahí d'abstenció, i això el conseller Ciprià en aquell moment, el context polític d'aquell moment va permetre això, doncs ell ja estaria assessorant en aquestes circumstàncies. Jo no sé si estaria en la llei d'ús, això no ho he pogut averiguar, però segur que igual alguna pregunta li farien per com enfocar-ho i demés. Aquesta llei està per desenvolupar més, i si l'haguem desenvolupat més a fons, potser la situació esta seria una altra, malgrat que hagués estat un altre govern, perquè la llei és la llei. En aquest moment, quan se fa la llei d'ús, s'obre un context favorable que establia les bases per a l'ensenyament en valencià i facilitava això de poder fer l'ensenyament en valencià a l'escola. Facilitava el terreny per a una creació literària també en infantil i juvenil en la llengua pròpia que no estava, i per tant hi havia ahí també un compendi de crear de tot, o sigui, és que era crear riquesa, era crear llocs de treball. Ell estigué immers també molt directament en les editorials que en aquell moment hi havia, perquè ara pensem en editorials valencianes i en aquell moment no hi havia, estava Gregal i Tabarca i ell estava ahí, al començament d'aixes coses. I això va ser una feina també que no se veu, perquè això era tot fora d'escola, aquestes coses també, perquè Vicent va néixer circumstancialment a Silla, com ell diu, ja fa temps, no anem a dir res més, fa temps, i està retirat de la vida activa, diguem, perquè vol, però no és veritat, sí que està actiu, o sigui, quan uno diu que està alliberat d'anar obligatòriament tots els dies de tal hora a tal hora, això és veritat, però ell continua fent marxa contínuament. I va estar diverses etapes a França i a Alemanya durant els anys de la immigració i després pràcticament ja se n'anà a la família, estàvem parlant, que a més també té uns orígens castellonencs de Sant Mateu, de la família, aleshores després quan anaren a parar a Silla i després anaren a parar a la Valldigna i ahí se va, i a la comarca de la Ribera, i ahí és on està tota la seva arrel. Però tota aquesta relació també és de País Valencià, perquè els quilòmetres tampoc li molesten i també fa recorregut per ahí. N'hi ha alguna anècdota per ahí que després si el cas la contaríem, alguna anècdotes d'aixes de cotxe o d'exassessors de valencià que també n'hi ha. Bé, de coses... O sigui, nosaltres t'hauríem de dir que Vicent és un home nostre. No sabeu això que diu, és dels nostres, però no està dient-ho políticament, això no ho diguem políticament, no diguem perquè siga d'un color polític o un altre, no, és dels nostres, se creu això del País Valencià, de les comarques, la vertebració, se creu la llengua, se creu l'escola que volem, doncs Vicent és dels nostres. Això també ho diguem quan el tema de que estàvem parlant del voluntariat, això és d'una mestra d'institut que li diu a una mare d'un alumne romanès que té que aprendre valencià i ella diu, però tu vols que estiga així, vols que siga dels nostres, que aprengui valencià. Vicent en un altre context seria això, no? I tot això, si parlàrem dels grans personatges importants d'ací del País Valencià, doncs no sé, d'ací un temps ens recordaran a Vicent com a una persona que feu feina i que va mantindre la llengua i ajudar a que tots se cregueren el que estaven fent a les escoles. Professionalment dedica moltes hores, com ha dit Isabel, és autor de nombrosos llibres de text d'un vocabulari valencià, castellà i castellà-valencià publicat per Tabarca en el seu moment. Coautor, també vaig a fer una paradeta així perquè és coautor amb Vicent Sala, que és un cap de servei d'ensenyament en valencià de fa temps,
d'abans de la temporada del PP. I, bueno, veritat, algun any també del PP, perquè el mantingueren allí fins que en un moment donat. En un llibre que es diu Un model educatiu per a un sistema escolar amb 3 llengües. I eixe, quan algú li feia una entrevista per si podia ser assessor de valencià per a contar coses com aquestes, per a transmetre a les famílies que cap problema de matricular-se en valencià perquè anem a aprendre tot, però comencem per valencià, com ha dit Isabel, eixe llibre era sagrat per a llegir-se-lo i saber-se-lo bé. I eixe llibre era el de Vicent i el de Vicent Sala. Com a narrador també ha fet obres adreçades a un públic lector juvenil que han tingut un gran ressò i una acollida bona, i n'hi ha ahir alguns títols. El Guardià de l'Anell té 23 edicions i se continua seguint un èxit per als adolescents, un best-seller d'aixòs que diuen gran, que era de les primeres en escriure's en valencià per al País Valencià per a jovens. I l'últim guerrer o l'enigma del medalló. Després també, ell va començar de mestre els seus estudis en els anys 70 i iniciant la docència, i a partir d'ahir tot el més ha sigut autodidacta. És qüestió de llegir molt i dormir poc, perquè quan tu diu això jo no sé d'on tinc que treure jo o qui siga el més temps, no? És que tos poquet. La trajectòria és molt clau, la seva trajectòria és molt clau per al procés d'introducció de la llengua nostra a l'escola. De l'any 73 al 77 treballà com a professor de català al Col·legi Francesc Ribalta d'Algemesí i després se va especialitzar també en el tema dels llibres de text, uns llibres importants. Estàvem comentant abans, mentre esperàvem allí a la plaça, que el Bola Topi, per exemple, va vendre un munt d'exemplars, 60.000 exemplars, que a Vicent. N'hi havia els altres també, Penyagolosa 1 o 2, que estaven escrits conjuntament amb Vicent Pitarch i Josep Palomero, dedicats a l'ensenyament de valencià dels adults, i el diccionari que ja hem comentat. I nosaltres així, a nivell de... després ja sabeu que ha estat sempre relacionat en l'assessorament de les persones que volien introduir el valencià a on fora falta, en diferents etapes. He estat en el CEFIRE del CIRA i sí que és veritat que durant una temporada sí que ha estat encara treballant, malgrat que era el govern que era, i la seva saviesa és recuperada en quan se pot. Aleshores segur que li estaran preguntant coses i ell estarà assessorant o aconsellant de com enfocar aquesta situació que tenim ara, que la tenim, no és que siga difícil, però hem de millorar-la. Però estem parlant d'escola i estem parlant de carrer, perquè si la llengua s'aprèn a l'escola i s'aprèn quan s'utilitza, si no tenim un àmbit d'ús per utilitzar-la, això és el que pregunten els alumnes de secundària als seus mestres, que diu que per a què m'ensenyes valencià? Si no em fa falta, cap falta, puc viure en castellà tranquil·lament. Aleshores, sí que necessitem transmetre aquesta situació. Per tant, en un moment donat, si en la conselleria, ara estic mirant a Elsa, perquè en la conselleria plurilingüisme se diu assessoria plurilingüe o el departament de llengües, en un moment donat algú té que eixir al carrer a contar de nou aquestes coses, i algú, com Vicent, es hauria de fer una sèrie de confessions, conferències, xerrades, formació concreta, vàries, per a que puguen transmetre que sí, que se pot fer el que estava contant Isabel en els estudis que ha comentat no ha eixit a la llum i els traurem quan toque, d'algú els traurà, perquè sí que se demostra que començant en valencià arribes a tots els altres. I tot això ens ho ha transmès Vicent, quan tot això, no? Nosaltres des d'Escola Valenciana duem temps en què sempre hem estat col·laborant en ell, més que res al revés, col·laborant ell en nosaltres, però sempre que hem demanat ajuda ell ha estat ahí, i o hem anat al lloc on ell estava o ell ha vingut allí on nosaltres ens trobàvem per reunir-nos, i sempre ens ha acompanyat. N'hi hagué un moment en què el govern anterior tenia una dèria en el tema de les llengües, però sobretot, ja sabeu, aquella de que volia ensenyar xinès, i després la de l'anglès i prou, i ahí estan uns quants programes que algú dirà que ara li llança una altra fletxa.
per a que li pegui la tisorada qui corresponga als programes plurilingües en anglès, del 80% en anglès, que costen una pasta i que no cal que fem res més, en no obrir-los, que acaben el compromís que tenen aquestes famílies i que deixen estar l'altre, no? I l'altre que comenci en valencià, que és el que toca. Aleshores, així ens va assessorar per a fer una edició que va estar, nosaltres li posarem, que és assessorament de la Unitat d'Educació Multilingüe d'Alacant, en aquell moment sols tenim la d'Alacant, després varen aconseguir, estant jo de president, varen aconseguir la Unitat d'Educació Multilingüe de la UJI i després la de València, però aquesta és la que n'hi havia. I Vicent Pasqual, com a assessor expert en llengües, li varen demanar que ens ajudara en la Comissió d'Educació a fer este document, que es diu això, un model d'educació plurilingüe i multicultural per al sistema educatiu valencià. Este el farem en el 2011, el presentarem en febrer del 2011 en l'aula magna de la Universitat de València i nosaltres farem una notícia important i la donarem a conèixer a tota la ciutadania. Però el fons de la qüestió, nosaltres li vam transmetre a Vicent, que és el que volíem, la Comissió d'Educació d'Escola Valenciana, que tots els que estic dient treballen altruistament i no són treballadors, no són assalariats, treballem en escola on siga i després fem això. El deixàvem assessorar per Vicent, també estava en aquesta comissió Jaume Fullana, que ja sabeu on està treballant ara, aleshores és el director general de Política Lingüística, aleshores estava educativa, estava nosaltres i junt amb Vicent varen dissenyar això i és el que presentarem. Va passar el temps i continuava endavant el tema polític, dic polític perquè ahir sí que era una lectura política que feien els governants del moment, que no miraven quin era de veritat el transfons de la qüestió, és veure què és el millor, com les vacunes, què és el millor que me tinc que posar jo per a aquesta malaltia que tinc. La malaltia que tinc és que no aprenc prou llengües, quan diuen és d'Europa, no? A veure com ho han de fer. Hem de fer-ho, ja ho sabem, hem de començar per València. Ells no estaven en això. Anglès, anglès, anglès i prou. I l'altre ja veurem. No, el que siga però començant per València. Farem un altre document. I aquest document que l'hem fet més escuet i més senzill perquè és el model d'escola, és l'escola que volem, que és aquest, l'escola que volem, una escola valenciana per al segle XXI. També té l'assessorament de Vicent, en aquest cas en menor escala perquè no és tan pedagògic, és més concret i ja va al recte en la qüestió de dir característiques i adjectius concrets de l'escola que volem, laica, valenciana, inclusiva, tot això ho tenim així en el document nostre i això ho podem presentar en febrer del 2015 i és quan farem la moguda de la crida per l'escola que volem, la moguda que farem, que no li volguem dir manifestació i després se queden en els eslògans de la crida o de l'escola que volem, que algú li diu una altra cosa. En les eleccions passades generals també utilitzava algú no sé què, la que volem, no? I nosaltres ahir en Vicent Pasqual hem tingut una relació preciosa i ells ens ha acompanyat i sabem que està ahir fins que ell vulgui i la història que estem contant-vos és perquè malgrat que fa tants anys de la llei d'ús de l'any 83, malgrat això i el procés sí que ha anat endavant gràcies al treball de persones com ell o de persones de les escoles i de pares que se creuen en el projecte d'escola en valencià, sentint-ho molt, n'hi ha molt per fer. És que n'hi ha molt per fer. És que és com si mos hagueren arrasat l'hortet i no n'hi ha res. No n'hi ha res, o n'hi ha alguna cosa que tenim que tornar a plantar. Aleshores ho farem i estem en marxa. I això comptem amb el suport de persones com Vicent i més, un equip, i després comptem amb que sabem que la conselleria actual farà el possible per canviar aquesta situació que si hem passat de que quan començarem les línies en valencià eren gotetes i anaven creixent a poc, ara deu de ser d'una altra manera i se té que crear això se té que crear. De fet, ara n'hi ha possibilitat i això també ho llancem per a que li conteu a qui vulgueu. Qualsevol escola que encara estiga pensant-se què fem i estic en un programa que li diuen PPEC en castellà i com ja sabem que ICE funciona però no trau el rendiment que toca, ara és el moment, hi ha una telemàtica per obrir, ara vos la contarà Elsa. Moltes gràcies, Vicent. A continuació, Elsa Vilalta, que també té la perspectiva doble, diguem, de treballadora en la formació i
i ara des de la seva incorporació a la Conselleria com a cap del Servei de Plurilingüisme i ens dona aquesta visió, no? Bé, doncs jo voldria començar citant unes paraules de Vicent Pasqual, al qual avui estic encantada de participar i de retre-li homenatge i vull agrair amb això la invitació de l'Associació Cultural del Socarrats, que diu així: tota societat s'imagina a si mateixa en un futur pròxim i intenta preparar les generacions més joves perquè puguen viure aquest futur. Gran part dels valencians imaginem el futur del nostre país com una societat avançada, culta, lliure, oberta a les llengües i a les seues cultures, competitiva i solidària, on els nostres fills puguen desenvolupar les seues potencialitats com a persones, com a professionals i com a ciutadans. Tenim tot el dret, doncs, d'imaginar també les escoles que ens han d'ajudar a crear aquesta societat valenciana del futur i educar els valencians, els nascuts ací i els arribats de fora que hi conviuran. Bé, doncs, amb la meva intervenció tractaré d'explicar com Vicent Pasqual ha contribuït a posar els fonaments i també la bastida per a construir aquesta escola plurilingüe i multicultural que ha de contribuir a formar la societat valenciana del futur. El que m'han demanat a mi és un poc que faci un recorregut històric des dels inicis de l'ensenyament en valencià. I la veritat és que entre el públic i així a la taula també veig moltes cares de personalitats que ho han viscut de primera mà, que han estat partícips d'aquest procés, que han contribuït a tirar-lo endavant i que per tant podrien explicar-lo molt millor que jo. Repassem per tant el procés d'implantació i d'extensió de l'ensenyament del valencià, que va començar allà als anys 80 i arribarem a la situació actual, que torna a ser esperançadora per assolir una veritable educació plurilingüe i multicultural. I obviarem un parèntesi dels últims anys perquè justament ahir mateix, com també ha comentat Isabel, el Consell d'Europa es pegava un estiró d'orelles perquè no estem complint la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries que l'estat espanyol va signar l'any 2001. I així, a més d'indicar que no s'estan protegint les llengües minoritàries, destaca que hi ha 3 sistemes educatius que han implantat el trilingüisme i que han posat en perill, amb aquest trilingüisme mal entès, han posat en perill d'extinció o en perill d'aprenentatge per part de l'alumnat la llengua pròpia. Podeu endevinar quines són aquestes 3 comunitats autònomes, Galícia, Balears i València. Per tant, jo el que vull és explicar els inicis de l'ensenyament en valencià i els programes d'educació bilingüe i obviar un poc els nous programes plurilingües que van néixer amb el decret 172 del 2012, que parteixen del supòsit erroni de considerar que la llengua, que el valencià ja està normalitzat i que està en igualtat de condicions com el castellà i que per tant tracta totes les llengües com si foren igual i fins i tot també dedica la mateixa proporció al valencià i a la llengua estrangera com si s'hagueren d'aprendre de la mateixa manera una llengua oficial que una llengua ambiental i a més pròpia del territori. Doncs bé, ens remuntem als anys 80, on a l'arribada de la democràcia, de les llibertats, moltes famílies, també molts professionals de la docència tenen la inquietud de recuperar el valencià per al món de l'ensenyament i per tant comencen a introduir el valencià a les escoles. Pront aquesta situació serà reconeguda legalment i amb la promulgació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià de l'any 83, pel que fa a la normalització lingüística en l'àmbit educatiu es fixen 2 principis que seran fonamentals, que és declarar el caràcter obligatori del valencià en totes les etapes no universitàries i d'altra banda fixar un objectiu molt ambiciós, que és que tot l'alumnat, independentment de quina siga la seva llengua familiar, ha d'acabar aquesta escolarització obligatòria dominant les 2 llengües oficials en igualtat de condicions. L'any següent, la Conselleria d'Educació comença a desplegar aquesta Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, que com bé ha dit Vicent, no s'ha desplegat tot allò que haguera calgut, i aleshores dedica un primer capítol a l'ensenyament del valencià i
es generalitza el valencià, l'ensenyament del valencià com a assignatura en tots els centres educatius. Després, el capítol 2 encara és més ambiciós perquè el que fa és promocionar l'ensenyament no solament del valencià, sinó en valencià. Aleshores, s'aposta per promoure l'ensenyament en valencià en tots els centres que així ho demanen i la Conselleria també en proposa d'altres. En aquell moment es parlava de projectes d'escolarització del valencià i després també una altra normativa que apareix l'any 90 el que fa és regular la immersió lingüística. També al llarg dels anys 80 comencen a aparèixer línies d'ensenyament en valencià i moltes vegades en les ciutats amb una forta immigració veuen que cal adoptar una metodologia diferent, que és la de la immersió, i el que fa aquesta ordre és reconèixer aquest treball que va començar, el primer centre que va començar a aplicar la metodologia de la immersió lingüística, del canvi de llengua, llar, escola, va ser un centre d'Elx, i aquesta normativa el que feia era donar cobertura legal als 30 centres que havien començat amb la immersió lingüística. Com a curiositat, a les comarques de Castelló foren un centre de Vinaròs, el Censal de Castelló i el Recaredor, Centelles i la Moleta de la Vall d'Uixó. S'obria així una porta perquè tots els centres pogueren aplicar aquesta metodologia, es dotava amb recursos, amb professorat. Per tant, al llarg dels anys 80 i principis dels 90 van apareixent i es va incrementant el nombre de línies d'ensenyament en valencià, les anomenades tradicionalment línies en valencià, la línia. I bé, és així on ens hem d'aturar per a reconèixer el treball importantíssim que va fer Vicent Pasqual per a partint del no-res, construir tot aquest ensenyament del valencià. Aleshores, d'una banda, la seva tasca va ser recollir les experiències dels centres que van ser pioners en l'ensenyament en valencià. Després, considerar els estudis d'experts d'arreu del món, com Lambert, Genesi, Cummins, analitzar també altres sistemes educatius on s'havia portat a terme projectes d'immersió lingüística, com per exemple el Quebec, que va començar amb la immersió lingüística del francès als anys 60, o en autonomies veïnes com Catalunya. I clar, va haver de dissenyar programacions didàctiques per als nivells de primària, com també ha comentat Vicent, elaborar materials en coordinació amb el Servei d'Ensenyament en Valencià, materials de suport a l'ensenyament en valencià, en col·laboració també amb l'editorial Gregal, llibres de text, per exemple, com ara el Volatòpic, que va ser el meu llibre de valencià, o per exemple el Penyagolosa per adults, que va ser el llibre de mon pare. I també, clar, calia elaborar altres materials, com per exemple el diccionari, del qual ja parla Vicent. Es va llançar també en l'aventura de ser escriptor i em va eixir molt reeixit. El Guardià de l'Anell continua sent un dels clàssics de l'ensenyament en valencià. I després va participar de manera directa o indirecta en l'assessorament als centres perquè pogueren desenvolupar els seus projectes lingüístics adoptant la metodologia òptima perquè tingueren èxit, el tractament íntegre de llengües, tractament íntegre de llengües i continguts, i va formar els assessors de valencià, en aquell moment anomenats coordinadors, que depenien del Servei d'Ensenyament en Valencià, i poden considerar-lo, com ja hem comentat també adés, el pare dels programes d'educació bilingüe en col·laboració amb Vicent Sala. Bé, si ens centrem en aquests programes d'educació bilingüe que apareixen a principis dels 90, aquests programes s'extenen l'any 97 amb el decret del Reglament Orgànic i Funcional de Centres, i el que és important és que s'extenen i s'apliquen a tots els centres educatius. Aleshores s'aconsegueix portar a terme un model d'enriquiment on no només l'ensenyament bilingüe va adreçat a la comunitat valencianoparlant, sinó que es pretén que arribi a tots els alumnes independentment de quina siga la seva llengua. Aleshores és
un model ambiciós que perseguís objectius ambiciosos, que l'alumnat, independentment de quina siga la llengua familiar, doncs, domine les dues llengües oficials i una llengua o dues estrangeres doncs, en acabar l'escolarització obligatòria. Així doncs, cada centre, ja tenint el context, considerant també els objectius, si tenia objectius lingüístics més ambiciosos o menys, tenint en compte si l'alumnat era valencianoparlant o castellanoparlant, doncs decidia encetar un programa d'educació bilingüe i, per tant, elaborar el seu projecte, el disseny particular del programa que reflectirà tot aquest projecte i complementar-lo amb un pla de normalització lingüística de l'ús del valencià a les escoles. Manel m'ha demanat que expliqui, encara que m'imagino que els coneixeu, doncs, els programes d'educació bilingüe del sistema educatiu valencià. Diguem que hi havia un programa que era el programa menys ambiciós de tots i que desgraciadament s'aplicava per defecte i per tant era el més general, i era el programa d'incorporació progressiva del valencià, el conegut com a PIB i també tradicionalment anomenat línia en castellà. Normalment s'aplicava quan hi havia poca sensibilització envers el valencià o quan també no es comptava amb professorat capacitat. El programa podia funcionar, no obstant això, si efectivament es portava a terme una incorporació progressiva i anaven creixent les àrees que es vehiculaven en valencià. Però, malauradament, el més habitual és que es quedaran els mínims d'ensenyar coneixement del medi en primària i 2 àrees en secundària. Per tant, amb aquest programa, els alumnes castellanoparlants difícilment podien aprendre el valencià i els alumnes valencianoparlants tampoc aconseguien un coneixement òptim de la llengua perquè els faltava, dominaven la llengua a nivell familiar o a nivell col·loquial, però els faltava aquest llenguatge acadèmic. Els programes que des d'un principi Vicent Pasqual proposa com a òptims per aconseguir alumnes bilingües i alumnes oberts, com deia abans Isabel, a les llengües i amb actituds lingüístiques positives, sense prejudicis cap a les llengües, cap a la llengua pròpia, doncs són el programa d'ensenyament en valencià i el programa d'immersió lingüística. El programa d'ensenyament en valencià, igual que el PIB, s'aplica tant a primària com a secundària i és un programa on la major part de les àrees es vehiculen en valencià i va adreçat a alumnat valencianoparlant. El programa d'immersió lingüística s'aplica a l'etapa d'infantil i de primària i va adreçat a alumnat castellanoparlant. Com ja vam dir, comença en grans ciutats on l'índex d'alumnat nouvingut, alumnat castellanoparlant, és elevat i el que es fa és introduir el castellà més tardanament, en primer o tercer de primària, perquè en principi és una llengua que l'alumne ja coneix. I perquè tinga èxit el programa s'adopta una metodologia basada en la immersió lingüística on cal tindre en compte la metodologia específica, el treball per projectes, treball per tasques, cal utilitzar diversos llenguatges o suports perquè la llengua no dificulta la comprensió del missatge i perquè els alumnes aprenguen la llengua al temps que aprenen els continguts. En acabar un bon programa d'immersió lingüística, l'alumnat arriba a la secundària en igualtat de condicions que un alumne valencianoparlant i pot seguir un programa d'ensenyament en valencià. I finalment, amb l'ordre de 30 de juny del 98, aquests programes esdevenen programes plurilingües, són els programes d'educació bilingüe enriquits en els quals, a més de vehicular àrees en valencià i en castellà, s'introdueix l'anglès com a llengua vehicular. 10 anys més tard arriben a secundària i el programa en secundària consisteix en vehicular dos llengües com a màxim en qualsevol de les llengües estrangeres del currículum, anglès, francès, italià o alemany. I bé, i com ja avançava Vicent Pasqual, són els programes òptims, el programa d'ensenyament en valencià o el programa d'immersió lingüística o els enriquits,
I així ho han demostrat més tardanament doncs, les avaluacions que s'han fet. Els alumnes no solament obtenen millors resultats en valencià, sinó que també ho fan en castellà. I a més el fet d'aprendre a través d'altres llengües, doncs això també millora els resultats en els continguts acadèmics. I bé, un poc ja han comentat que la clau de l'èxit d'aquests programes que durant tants anys s'han aplicat i que ara continuen aplicant-se malgrat el decret de plurilingüisme, doncs per a que tinguin èxit aquests programes el valencià evidentment ha de ser l'eix vertebrador dels programes lingüístics. És a dir, el valencià és evident que ha de ser la llengua vehicular perquè ha de compensar els desequilibris de competència i ús social del valencià. En altres paraules, els alumnes castellanoparlants no aprendran valencià sinó a l'escola i els alumnes valencianoparlants tampoc troben fora de l'escola contextos d'ús formal on aprendre la llengua més enllà de l'ús col·loquial que puguen fer. El tractament integral de llengües i continguts també és fonamental, és a dir, és fonamental aplicar la metodologia correcta perquè és evident que les llengües s'aprenen usant-les. Aleshores, el fet d'usar-les en altres contextos com són les assignatures, doncs això és una oportunitat per a aprendre les llengües cal aprendre-les amb l'ús. I tots els professors estan involucrats, no solament els professors de llengua, sinó que tots els professors han d'estar involucrats en l'ensenyament de les llengües. Tots els professors són professors de llengua. I finalment també, com han comentat abans, la metodologia òptima és adoptar un tractament integrat de llengües. No parlem ja tant d'ensenyar llengües, sinó d'ensenyar llengua, perquè les llengües no s'aprenen per separat, sinó que s'aprenen de manera conjunta, i el que s'aprèn en una llengua està disponible per a usar-se en les altres llengües. La lectoescriptura, per exemple, és un procés que s'aprèn en una llengua i que després cal afavorir la transferència per a que es pugui fer en altres llengües i evitar les interferències. En resum, i perquè no sé si m'estic extenent massa, doncs els programes han d'anar acompanyats d'una bona metodologia, com així ha sigut. I bé, també com hem comentat, després d'un parèntesi d'uns anys en què la cosa no ha anat endavant, doncs sí que cal estudiar i reprendre el treball que s'ha fet al llarg d'estos més de 30 anys d'ensenyament en valencià per a seguir en el bon camí, per a aconseguir realment un ensenyament de qualitat i veritablement plurilingüe. I bé, això és el que volia explicar jo. Bé, gràcies, Elsa. I hem volgut que tancara la taula Joan Lluís Martín perquè després de partir un poc de la recerca, la investigació teòrica que és necessària per a saber què estem fent i la coordinació que Vicent Moreno ens ha explicat des de l'acció cívica fins a les universitats i posar, diguem, en valor el que són les accions necessàries i amb el coneixement ara institucional però també de la pràctica de formació que ens ha explicat Elsa, arribem a la realitat, no? Que és l'escola, són els centres educatius i és què es fa realment quan arriben els xiquets i han d'aprendre no solament les llengües sinó tot. No? I amb això Joan Lluís ens contarà. Bé, suposa que ja queda poc de temps, no? Però jo seré molt breu. Jo crec que no cal dir que l'experiència de qualsevol centre públic de Vila-real podria ser exposada ací per a fer una mirada retrospectiva del que ha estat l'ensenyament del valencià i en valencià, però pot ser significatiu que els organitzadors hagin pensat en un centre com el Concepción Arenal, que és una de les escoles que han experimentat, i per a mi han patit, un procés de guetització com a conseqüència d'una incorrecta escolarització. Buscant entre els llibres d'actes, que són com a memòria escrita de les escoles, he trobat algunes dates significatives. Algunes ja s'han comentat, però molt breument. En novembre de 1985, al Concepción Arenal es planteja en el claustre la possibilitat d'iniciar
una línia d'ensenyament en valencià, però la proposta no obté el suport necessari de la majoria del professorat. 4 anys més tard, en setembre del 89, s'aprova la proposta de fer l'àrea d'experiències en valencià. Després ve la normativa sobre l'adscripció del professorat a llocs de treball en valencià i a partir d'ahir venen el programa d'extensió progressiva, la constitució de les comissions de normalització lingüística i la redacció del pla de normalització lingüística del centre. A principis de 1993 s'elabora el projecte d'immersió lingüística, que és autoritzat per la Conselleria d'Educació el 30 de juny, i 6 anys més tard, en setembre de 1999, s'autoritza el projecte d'ensenyament bilingüe enriquit, que contempla la incorporació primerenca de l'anglès. Els projectes cada vegada tenen un títol més llarg. Durant tots aquests primers anys de lenta recuperació van passar per l'escola molts i moltes mestres amb qui no vaig compartir feina, perquè aleshores jo encara voltava per altres pobles i escoles, però dels que he sentit, i segur que molts de vosaltres segurament coneixeu bé dels seus esforços a peu d'aula. Crec que és de justícia recordar-los i agrair el seu treball diari per convèncer, recuperar i prestigiar l'ensenyament en valencià. Més recentment, durant el curs 2010-2011, vam elaborar i aprovar un nou projecte lingüístic, el programa plurilingüe d'immersió lingüística enriquit, que, al poc de ser autoritzat per la Conselleria, va començar a ser substituït per un altre programa a partir de la publicació del decret de l'any 2012. Potser si preguntàrem al professorat que ha protagonitzat part d'aquest procés, obtindríem respostes diverses, però personalment crec que hi ha hagut 3 elements fonamentals per a donar suport, animar, orientar, impulsar innovacions i millores en la tasca diària d'escoles i mestres. I aquests 3 elements per a mi són Escola Valenciana, els assessors i assessores de valencià i els documents de Vicent Pasqual, que, com dia Isabel, segurament no han arribat a tot el professorat, però sí que ens han servit molt, almenys, als equips directius. Perquè som els equips directius moltes vegades els que hem hagut de, per obligació i perquè ens tocava, però també perquè ens ho creiem, hem hagut d'anar fent tots aquests projectes que després hem intentat anar posant en marxa a les aules. Per tant, també crec que és de justícia destacar així i agrair el treball d'Escola Valenciana, dels assessors i de Vicent Pasqual. Si fa no fa estem parlant d'un període d'uns 30 anys, un període que, al meu parer, al Col·legi Concepción Arenal es pot dividir en 2 grans etapes. De la primera, fins l'any 2000 aproximadament, més enllà del que he dit ja no puc dir perquè jo no estava en l'escola, i per a recordar-la caldria comptar així amb la presència i la paraula d'alguns mestres que la van protagonitzar directament, però entenc que aquesta primera etapa no seria molt diferent de l'experiència de moltes escoles amb alumnat majoritàriament castellanoparlat i projecte d'immersió. Era l'època en què a Vila-real, entre altres iniciatives, teníem un seminari didàctic de valencià on un grup de mestres ens reuníem periòdicament per anar impulsant l'ensenyament de i en valencià. Però al Concepción Arenal, més o menys a partir de 2001, el context sociolingüístic comença a transformar-se ràpidament amb l'arribada, no tant al barri, però sí a l'escola, d'un gran nombre d'alumnes d'origen magribí i romanès principalment. Recorde perfectament el curs en què vaig començar a treballar al centre i vaig assumir la direcció, que hi havia 3 alumnes d'origen estranger, 3. Un d'ells, ucraïnès, el primer any només feia que plorar, perquè no entenia res, no entenia a ningú, ni sabia en qui comunicar-se ni podia comunicar-se. D'eixos 3, actualment, els xiquets i xiquetes d'origen estranger al Concepción Arenal són 134 de 280, és a dir, un 47% del total. Ara mateix tenim 39% d'alumnes que tenen com a llengua familiar i d'ús preferent el castellà, 37% d'alumnes d'origen magribí que majoritàriament parlen àrab, encara que alguns parlen altres llengües locals,
del seu país, 14% d'alumnes valencianoparlants, 9% d'alumnes romanesos i un 1% d'altres procedències i llengües. No hi ha cap grup classe en què els valencianoparlants siguin majoria. En un grup no n'hi ha cap alumne valencianoparlant. En 4 grups n'hi ha un sol alumne que parla valencià. I en el grup classe on més valencianoparlants n'hi ha en són 5. I si observem només els grups classe d'infantil, la majoria d'alumnes ja no són castellanoparlants, són magribins. En aquests anys, el percentatge de famílies on la llengua de relació habitual és el valencià ha passat del 30% a un 14% aproximadament. Sempre hem dit que preferíem una escola amb diversitat d'alumnes, llengües i cultures, abans que una escola homogènia, perquè realment la diversitat és característica fonamental de la societat actual. Però una cosa és la diversitat i una altra molt diferent és la desigualtat. I les dades i l'experiència de tots aquests anys ens demostren que tenim grans desigualtats que en moltes ocasions no poden compensar només des de l'escola. Un 70% de l'alumnat de l'escola no ha anat abans a una escola infantil. Un 40% aproximadament no té llibres de lectura a casa. I dels que en tenen, la gran majoria en tenen entre 1 i 15 o 20. Un 90% de l'alumnat que fa ús del menjador escolar té ajuda assistencial, la qual cosa implica unes dificultats econòmiques considerables. Un 25% de l'alumnat té necessitats de compensació educativa, majoritàriament per desconeixement de les llengües vehiculars. I com hem dit moltes vegades, segons diferents investigacions, el nivell d'aprenentatge disminuïx quan en una aula se supera el 20% d'alumnes amb dificultats. I això afecta tant als alumnes amb necessitat de suport com a la resta d'alumnes del grup. Afecta tant als alumnes nouvinguts com als alumnes autòctons. Per a nosaltres aquesta situació no és casual, sinó la conseqüència, com he dit al principi, d'una incorrecta aplicació de la normativa d'escolarització. Durant molts anys hem denunciat aquesta mala pràctica i els perjudicis que implica. Realment no som l'única escola de Vila-real on es dona una situació similar, n'hi ha d'altres, però potser la nostra és una de les que té dades més significatives. Per això vam demanar al Consell Escolar Municipal que es proposara a l'Ajuntament la presentació d'una queixa al síndic de Greuges. El grup de govern municipal va assumir la proposta i va presentar un escrit de queixa. Després de molts mesos pegant-li voltes al tema, a finals d'octubre, el síndic de Greuges va emetre la seva resolució en la que reconeix que efectivament s'han vulnerat la LOE i l'ordre d'admissió d'alumnes i no s'ha garantit el repartiment equilibrat de l'alumnat amb necessitats de compensació educativa entre tots els centres educatius de la ciutat. En conseqüència, el síndic insta a la Conselleria d'Educació a aplicar la normativa i a garantir un repartiment equilibrat d'aquest alumnat. Ara s'està debatent un nou decret i una nova ordre d'admissió d'alumnes per al proper curs. Veurem si la situació canvia i s'adopta alguna mesura efectiva per a reequilibrar allò que durant tants anys s'ha volgut desequilibrar, perquè, repetisc, no és casual el que ha passat. Però l'esborrany que s'està debatent no sé si ens permet ser molt optimistes. Perquè realment, quina immersió podem fer en una aula on hi ha un o dos alumnes que parlen valencià? En quina llengua podem immergir l'alumnat vingut d'altres països? A qui poden escoltar els alumnes nouvinguts i de qui poden aprendre el valencià més enllà de sentir a la mestra o al mestre? Quina necessitat tenen els alumnes magribins, per exemple, d'expressar-se en valencià si entre ells es comuniquen i s'entenen perfectament en la seva llengua? I l'alumnat valenciano parlant? Amb qui pot comunicar-se en la pròpia llengua si a l'aula està ella sol que parla valencià? Tot i això,
tot i les dificultats que ens ha plantejat i segueix plantejant-nos aquesta situació, podem afirmar que hem ensenyat el valencià a centenars de xiquets i xiquetes nouvinguts que han passat per l'escola al llarg de tots aquests cursos. I també, de forma complementària, però no menys important, hem contribuït a la seva integració social, si més no, en l'entorn del barri. El que no sabem, i pot ser que caldria que algú fera també aquesta investigació, és què està passant amb aquests alumnes en les etapes educatives posteriors. Quina evolució han seguit en el seu aprenentatge? Quin ús fan del valencià, del castellà i de la seva llengua pròpia? I el cert és que de vegades ens guanya el sentiment de no fer prou, de no aconseguir que l'alumnat acabe la seva estada a l'escola amb un major nivell de competències lingüístiques, de no aconseguir una major implicació de les famílies. Però quan tot això ens ve pel cap, també ens venen al cap altres preguntes. Era possible accelerar el procés? A costa de què? De pressionar més els alumnes, a uns alumnes que de sobte se troben en un context social, cultural i lingüístic totalment diferent? Hauria servit per a alguna cosa donar-los més pressa? Què hauria passat amb aquest alumnat de no haver trobat una escola pública acollidora que ha intentat, dins de les seues possibilitats, integrar-los i compensar les desigualtats en la mesura de les seues possibilitats? Com podem exigir més a les famílies quan el seu nivell cultural i les seues possibilitats econòmiques no solen anar més enllà d'assegurar un mínim de subsistència precària? Com podem esperar que tinguin un diccionari a casa, o contes per a llegir, o 2 euros per a pagar el teatre en anglès? Famílies que necessiten ajuda de distintes organitzacions locals per garantir el menjar diari dels seus fills. I això no significa que ens donem per satisfets amb el que fem i amb el que aconseguim. Ben al contrari, en els darrers anys hem procurat avançar en un plantejament multilingüe i intercultural, tot i les falses creences i els prejudicis que moltes vegades tenim tant les famílies com els propis mestres. Hem consensuat i aprovat un projecte plurilingüe basat en el model facilitat per Escola Valenciana, que manté la nostra llengua com a nucli organitzador, que manté la metodologia d'immersió i que intenta aprofitar el context multilingüe. Hem iniciat formació del professorat en el tractament integrat de llengües i continguts, amb l'assessorament de les companyes que abans citava Isabel, de la unitat d'ensenyament multilingüe i del grup La L de la UGI. Hem facilitat l'aprenentatge no només de les 3 llengües que preveu el currículum oficial, sinó també, fora de l'horari lectiu i de forma voluntària, hem facilitat l'aprenentatge de 3 llengües més, el francès, el romanès i l'àrab. Hem fomentat i motivat la lectura i l'escriptura en valencià mitjançant els préstecs de les biblioteques d'aula i l'elaboració d'una revista digital en la que tota la comunitat educativa pot participar. Hem introduït activitats de coneixement i respecte de les diferents llengües i cultures, així com per a que l'alumnat vagi descobrint, adquirint consciència i valorant el seu propi caràcter plurilingüe. Evidentment, i ja acaba, se'ns plantegen dificultats i reptes que haurem d'anar enfrontant en els propers cursos. El nivell de competències en anglès és insuficient, no només perquè no està present en l'entorn familiar i social, sinó també perquè durant molts anys cada curs hem tingut mestres d'anglès diferents als del curs anterior. I amb això és impossible donar continuïtat a la tasca. Però personalment no és això el que més em preocupa, que els xiquets tinguin un nivell d'anglès més baixet. El que més me preocupa és el que deia abans Isabel també, la formació del professorat. La formació del professorat en els enfocaments integrats de llengües i continguts. Com li havia sentit ja dir alguna vegada a Isabel, i avui t'ho ha tornat a dir, ens haurem de convèncer de que ja no podem seguir fent classe de valencià, classe de castellà o classe d'anglès, així en singular, com a compartiments estancs, sinó que haurem de començar a fer classes de llengües, en plural,
on l'alumnat es troba en propostes d'aprenentatge en què hagi d'usar alternativament llengües diferents. I això no ho aconseguirem sense formació del professorat. En qualsevol cas, haurem d'esperar el nou marc normatiu anunciat per l'actual equip de la Conselleria d'Educació per tal de modificar els plantejaments del decret anterior i per intentar redreçar la minorització progressiva de la nostra llengua. Però crec que més enllà del nou decret, la incidència ha d'estar, i torne a insistir i acabe en això, amb la formació del professorat en una concepció plurilingüe i intercultural que supera interpretacions restrictives per fer un ensenyament realment i totalment plurilingüe i per aconseguir, com afirma Vicent Pasqual en un dels seus documents, una societat progressivament multilingüe cohesionada al voltant del valencià com a llengua comuna.